Juan Francisco Pérez, secretario general del Partido Popular de la Comunidad Valenciana, muchas gracias por aceptarnos esta entrevista. No, gracias a vosotros por convidarme. El agradecimiento es sincero, no es un formalismo, porque pensemos que es muy difícil que los primeros espacios de la política de la comunidad y también de la política estatal se vinguen a la comarca exproceso, porque hoy usted está así, no me espera esta entrevista, no te capa tres acte de partido ni de agenda en Gandía. No, no, pero pues mira, he trobat un bon aliat porque soy un municipalista convençut y creo que uno de los mejores llocs para poder comunicar y para poder informar sobre las televisiones locales. Pero está de acuerdo en la nueva reflexión de que fa falta que es partidos políticos, por ejemplo, de ámbito autonómico, miren más cap a les comarques? Per supuesto que sí, y en esa línea ya que treballar, insistía, que es. Yo creo que la televisión local, la televisión comarcal, es, sense dubte, uno de los mejores llocs para comunicar y, sobre todo, para informar de todas las cosas que hacen los políticos a la comunidad. Y no solo de la misma persona, sino también la del presidente Mazón, van a ir descubriendo en los propios meses. ¿No? También es cierto que esta mateixa semana tenemos así a Gandía un acte que en el Partido Popular de la Comunidad Valenciana han considerado como muy importante. Es esta convención que se hará el proper dissabte. ¿Por qué han triat Gandía para celebrar esta convención? Bueno, porque para el PP Gandía es muy importante. Y es cierto que en ese diseño de campaña de los europeos que estén frente en triat, pero nosotros, por esa convención social, entre a la ciudad de Gandía, que va a ser uno de los actos más importantes que vamos a hacer en esta campaña electoral, porque estamos muy comprometidos en esta ciudad y porque queremos ganar en la ciudad y queremos que el PP gobierne en Gandía, y sobre todo en una convención que vamos a hablar de las políticas sociales, que parece que la gente siempre lo atribuye a los partidos de esquerras, pero no es así, porque está bien en este casi primer año de gobierno de Carlos Mazón, que está fent-se moltíssima política social, pues volem donar compte de tot aquest treball així a la ciutat. Ara entrarem un poquet més en detall en esta convenció, però abans m'he quedat amb una dada. Gandia és molt important. Quina lectura hem de fer quan diu que per al PP Gandia és molt important? Mira, jo faig una comparativa un poc lo que ha passat en els últims anys a la ciutat d'Elx, una altra ciutat important de la Comunitat Valenciana, on sempre hi havia un govern socialista. En aquell entonces, Carlos Mazón era president provincial del Partit Popular a la província d'Alacant i van dissenyar una estratègia perquè consideraven que era molt important que Elx governara el Partit Popular. I, de fet, en aquestes eleccions el Partit Popular ha guanyat a Elx i el que volem fer és un sistema paregut. Volem centrar-nos molt en la ciutat de Gandia, però a nosaltres és molt important. I creiem que va fer-li molt de bé a Gandia acabar el cicle socialista a la ciutat i que comença a veure les properes eleccions municipals un govern del Partit Popular. I què li passa al PP en Gandia? Bueno, jo crec que el Partit Popular en Gandia no està en una mala situació. Si analitzem les dades electorals, és cert que no s'ha guanyat, però és cert que té una base, però és que, perdone, una base de militants important. Perdona, Juan Francisco, perquè, per exemple, les últimes eleccions locals, el PSPB trau el 41,9% en les municipals, el PP el 35%, és a dir, hi ha una diferència d'uns 6 punts aproximadament. Però és que el mateix dia, Carlos Mazón trau el 33 o el 36% sobre el 33, és a dir, que trau més vots que el Partit Socialista. Vull dir, hi ha molta diferència de vots. És el que li deia, el que està clar és que hi ha una base popular així a la ciutat de Gandia, el que tenim és que il·lusionar més. I sobretot demostrar que ara tenim una gran oportunitat, que governa la Diputació de València, que governa la Generalitat, que anem a demostrar que les polítiques del Partit Popular són molt més efectives i arriben molt més a la ciutadania que les polítiques socialistes. Jo crec que en això, en un poc d'il·lusió i en més treball des de l'agrupació local, anem a aconseguir que guanyin les eleccions així. És que és un problema que s'arrossega des de fa dècades, el de resultats diferents del PP local respecte al PP autonòmic així en la ciutat de Gandia. Per exemple, vaig descobrir la dada que Arturo Torró, quan va guanyar per majoria absoluta així en Gandia, l'única majoria absoluta que ha hagut així en la ciutat de Gandia, ese mateix dia Francisco Camps va treure 2.000 vots més que Arturo Torró. Bé, hi ha situacions que sempre són peculiars en tota la Comunitat Valenciana, en moltíssimes poblacions, que havien de fer un anàlisi molt concret de la situació. Però jo la comparo, insistir, jo la comparo molt a Elx. Elx sempre ha estat governant el Partit Socialista i ara, després de dissenyar un pla estratègic, governem la ciutat. A més, Pablo Ruz està sent un alcalde meravellós, que jo crec que, a més, millorarà el resultat de les pròximes eleccions, estic convençut, i en aquesta línia anem a treballar així la ciutat de Gandia. Jo estic convençut que el pròxim alcalde de Gandia serà del Partit Popular. I qui serà l'alcalde de Gandia?
perquè ara mateix costa entendre el PP de Gandia després de les últimes eleccions. El número 1 i el número 3 han dimitit. Estan fent de portaveus el número 8 i el número 9 de la llista, que estaven molt, molt endarrerits. El president local, que anava a ser el candidat per a aquestes eleccions del 2023, va ser convidat a no ser-ho. Qui lidera el PP de Gandia? Bueno, no es tracta de números. Jo crec que quan fas una llista tens que complir moltíssims requisits. Tens que posar persones qualificades, però després tens que complir la paritat, tens que intentar buscar franges d'edat. És a dir, jo no li dono valor a que uno siga el 8, uno siga el 10 o uno siga el 2. No és l'important. L'important és fer un bon treball. És cert que el PP és un partit presidencialista, no? El jefe del PP a la Comunitat Valenciana és Carlos Mazón, que és el president del partit a la Comunitat Valenciana. I si tenim un president que és Víctor, que és el que està al front del partit així a la ciutat de Gandia. Però també està molt bé parlar de moltíssima gent. Jo quan nomenaves els números que ocupen determinades persones, el que estàvem posant en valor que hi ha moltíssima gent qualificada en el Partit Popular així a Gandia. Per tant, quan arribi el moment ja decidirem qui deu d'encapçalar la llista. Avui ni siquiera jo tinc la capacitat de poder-ho dir. Jo sóc alcalde també d'una localitat com Finestrat i no sé si s'hi tornarà a ser candidat. Quan arribi el moment el partit ja ho valorarà. Però en qualsevol cas està clar que aquesta transició o aquesta xerrada que s'ha de fer interna en el PP de Gandia s'haurà de fer relativament pront. Jo crec que l'important d'un dirigent polític en l'oposició, jo he sigut també regidor a l'oposició, és estar proper de la gent. És atendre els veïns, relacionar-se amb ells. I sobretot en política el que ha de fer-se un és imprescindible. I un es fa imprescindible, insistir, xapant al carrer i estar proper a tota la gent. I sobre això un partit decideix. Al final, no mai intentes prendre decisions que vagin contra la voluntat que té la gent, els teus militants, els teus simpatitzants, o el que escoltes o el que vius en un municipi. Per tant, jo li recomano a tots els companys que són d'ací de Gandia que treballen molt, que estiguin propers a la gent, que atenguin totes les peticions que fan els veïns, perquè així és quan es genera un projecte seriós de victòria. Per cert, la número 5 del Partit Popular de Gandia és secretària autonòmica de Turisme, Cristina Moreno, i que quasi amb total probabilitat ara passarà al Congrés dels Diputats perquè Esteban González Pons, evidentment, per la posició que ocupa en les eleccions europees, se n'anirà al Parlament Europeu. Han parlat en el partit respecte del futur de Cristina Moreno, si ha de deixar de ser secretària autonòmica per anar al Congrés dels Diputats? S'ha parlat d'aquesta qüestió? No. Jo que duc aquest tema d'organització del partit, intento no especular. Jo, quan es produeixen els fets, si Esteban González Pons decideix deixar-se l'acte de diputat, o valorarem. Insistix. El més important ara és que cada un, la posició que està, faci el millor treball possible. Estem en la terra de la seva homòloga en el Partit Socialista del País Valencià. D'ací va eixir Diana Morán com a alcaldessa per a ser ministra i ara secretària general del PSPB. Quina relació personal i quina opinió política té respecte de Diana Morán? Bueno, jo personalment no la conec. No he tingut ocasió de... No se coneixen? Bueno, havien coincidit jo sent alcalde i ja sent alcaldessa en alguna edició de Fitur, però no tinc una relació personal que pugui donar una valoració. A més, jo soc molt respectuós a les persones. No m'agrada juzgar a ningú en l'àmbit personal. Políticament, jo crec que per la Comunitat Valenciana no és bo que algú que depèn de Pedro Sánchez estigui al capdavant de res, perquè les polítiques de Pedro Sánchez li han fet molt mal a la Comunitat Valenciana. Som la comunitat pitjor financiada, els governs de Pedro Sánchez, som una de les comunitats amb menys inversió. El finançament també és cert que ve de llarg, no? Bueno, però s'haver pogut solucionar ara i no s'ha solucionat, no? És una de les comunitats autònomes en pitjor inversió de l'Estat. Per exemple, sols la província d'Alacant és la 52-52 durant 3 anys consecutius, i el mateix li passa a la província de València i a la província de Castelló. Per tant, totes aquestes decisions que pren Pedro Sánchez en el seu govern jo crec que perjudiquen a Diana Morán, en el sentit que quan alça la mà, està alçant la mà a el que demana Pedro Sánchez i no a el que necessitem els valencians i les valencianes. I sobretot jo crec que s'ha perdut la sigla PSPB de la Comunitat Valenciana. Ja no existeix el PSPB a la Comunitat Valenciana, existeix el PSOE de Pedro Sánchez, que ha posat a Diana Morán com a delegada del sanchisme a la comunitat. I fins avui, i a mi m'agrada ser molt objectiu, fins avui qualsevol política que ve de Pedro Sánchez, com estem veient ara a l'Albufera, per exemple, els grans problemes que estem tenint a l'Albufera perquè no estan complint els compromisos adquirits, fins avui, qualsevol persona que estigui relacionada amb Pedro Sánchez crec que no va ser bona per la Comunitat Valenciana.
Desde el PSPB, precisamente este cap de setmana, en algunes de les seues intervencions, Diana Morán ho ha fet, i és continu este recurs, es parla molt del PP, que està segrestat per polítiques de Vox. No sé com està observant vostè des de la seva posició este govern, i com de còmode o incòmode se sent. Bé, jo crec que sols hi ha un govern en Espanya sequestrat per algú. I és el govern d'Espanya sequestrat per Puigdemont. I pels que no volen ser espanyols. Això sí que és una realitat. A més, ja són estratègies polítiques. Jo vull que em diga qualsevol persona què decisió ha pres el govern de la Generalitat que hagi menoscabat o limitat els drets que tenen les persones. No n'hi ha ningú més allà d'emborrascar i de polaritzar la política tots els dies. Jo sempre conto una anècdota. No sé si... Vaig a tutejar-te, si no t'importa. Sí, sense problema. Te'n recordaràs que els periodistes veníeu la notícia quan Mònica Oltra, que era vicepresidenta de la Generalitat, es reunia amb el president, en Ximo Puig, ho veien com una novetat. Això ja deixa d'existir en el govern de Carlos Mazón. El govern funciona com un bloc, està intentant complir totes les promeses que van fer i arreglant molts incompliments que va ser el Botànic, i evidentment, com Vox i el PP no són el mateix i discrepem, doncs duen les discrepàncies a les Corts Valencianes. Allí moltes voltes hi ha moltes PNLs, que són propostes que fan els partits, que el PP no secunda les de Vox o Vox no secunda les del PP, perquè en algunes coses pensem de forma diferent, però quan es governa per a tots. I tens que deixar un poc la ideologia al marge i pensar en el que interessa i que interessa a tots els valencians i a totes les valencianes. I això el govern de Carlos Mazón està fent molt bé, sobretot si ho comparem en els líos que tenia la senyora Oltra i el senyor Puig. Però sí que és cert que en l'agenda pública moltes vegades dona la sensació com si el Partit Popular de la Comunitat Valenciana hagi de mig justificar-se o se sent incòmode davant d'assumptes que venen propiciats per polítiques de Vox. No, jo no veig així, jo no crec que estigui aquesta sensació en el carrer. Jo veig ara un govern de la Generalitat que està arreglant moltíssims problemes de la sanitat que hi havia, moltíssims problemes en matèria de serveis socials. Hi ha un dato, per exemple, la nostra vicepresidenta Susana Camarero ha hagut de pagar deutes en polítiques socials des de l'any 2018. Per tant, reflexa que el que hi ha ara és un govern molt compromès en arreglar moltíssimes situacions, que es parlava molt, que s'anunciava moltíssimes mesures per part de Ximo Puig, però que la realitat la gent no ho rebia, perquè no estava treballant-se com es deuria. I jo crec que ara està fent-se bé. I jo crec que ara estan aconseguint-se moltíssimes qüestions que no es van plantejar, a lo millor, en determinat moment, però mai es van dur a terme. Per exemple, a mi m'agrada posar exemples perquè la gent ho entenga. L'ensenyança de 0 a 3 anys va ser gratuïta a la Comunitat Valenciana perquè ho ha fet el govern de Mazón. O llevar l'impost de successions i donacions a tots els valencians o a totes les valencianes. O fer una política de desgravació econòmica important per anar al gimnàs, per anar a l'oculista, per anar al dentista, en fi, jo crec que està fent-se moltíssima política social, estan prenent-se moltíssimes mesures que estan millorant molt els drets de tots els valencians i de totes les valencianes. Feia el meu comentari perquè precisament començava vostra aquesta entrevista fent al·lusió a la convenció que se celebrarà este cap de setmana ací a Gandia, en què cal explicar aquesta política social que s'està practicant el PP. N'hi ha qui ho puga entendre també com una manera de dir: hem d'alçar aquesta bandera perquè ens està perjudicant tot aquest debat que després transcendeix a l'opinió pública. No, hem de posar en valor el que estem fent. Hem de posar en valor el que estem fent. Avui, anar a operar-se tardes menys dies que tardaves en l'època del Botànic. Per exemple, d'ací no res, no haurà que anar a València. La gent de Gandia no haurà que anar a València a fer la radioteràpia, la podran fer ací a l'Hospital Comarcal de Gandia. Estan fent-se fets i estan fent-se millores molt substancials en les polítiques socials. Això és el que volem posar en valor. No fem una convenció per justificar, que és el que no m'agrada en política, justificar el que no has fet. Fem una convenció per a posar en valor totes les polítiques que estan posant-se actives per part del govern de Carlos Mazón. Encara que no sigui assumpte d'esta convenció, però ja que estem tocant temes sanitaris, ací a Gandia, estos dies està molt present en l'actualitat el nou mapa sanitari que s'ha dissenyat des de la Conselleria de Sanitat i en el que es tanquen dos consultoris històrics perquè són de dos antics pobles que després van ser absorbits per la ciutat, en l'actualitat dos districtes, el de Beniopo i el de Benipescar. No sé si vostè, des de la seva posició, pot dir-nos alguna cosa al respecte d'aquest assumpte, perquè avui mateix es presentaven al·legacions per a evitar aquest tancament. T'agraeix la pregunta, perquè anem a reflejar molt bé el que passava abans en el Botànic i el que va passar ara en el govern de Mazón.
En la planificació sanitària que es va fer en l'any 2010 s'ha governat el Botànic i es va decidir el tancament d'aquests consultoris. Bueno, hi havia una moció aprovada institucional i per unanimitat de tots els grups municipals el passat mes de setembre demanant precisament que no es tancara aquests consultoris. Parla de l'Ajuntament de Gandia. Sí, sí, fixe el que li conten. L'any 2017 es va fer una planificació sanitària per a dures propers anys per part del govern del Botànic, a què l'Ajuntament de Gandia, governat també pel Partit Socialista, no va fer ningú tipus d'al·legació ni es va oposar al tema. Per què? Perquè generalment, que és una diferència molt substancial entre com funciona el Partit Socialista i com funciona el Partit Popular. El Partit Socialista primer és el seu partit i després són el territori. En el nostre cas ho tenim clar des que està en Mazón al front del PP. Primer és el territori i després és el partit. El que va fer-se ara és que va obrir-se un centre de salut important, així a la ciutat de Gandia, que a més estarà en marxa aquest estiu, que va permetre que totes aquestes persones puguin acollir un centre molt més modern, molt més preparat, on van sentir-se molt més còmodes, on van ser millor tractats, i en canvi ara, que governa el Partit Popular a la Comunitat Valenciana, des del Partit Socialista, així a la ciutat de Gandia, es repeguen firmes i es fan protestes, però el cert és que aquesta decisió s'havia pres en el Botànic i ningú havia dit res fins ara. Per tant, el que vinc a dir és que una cosa és, de veritat, treballar i fer gestió, com està fent el Partit Popular i altre, intentar buscar el rèdit polític, com està fent ara l'Ajuntament de Gandia. El PP no retalla. Així, en matèria de sanitat, ha retallat el Botànic i ha retallat l'esquerra. I aquesta televisió, que no sols es veu a la ciutat de Gandia, que la veu en molts pobles d'aquesta comarca, podran avui fer una reflexió junt a mi. Hi ha molt poble xicotet, que ha perdut el metge durant els matins al seu municipi. I això no ha passat en un govern del Partit Popular mai. Ni siquiera va passar abans. Ha passat en el Botànic. Això sí és retallat. I haver un metge d'un poble és retallat. I això no ho ha fet mai el PP. Ara el PP el que està fent és intentant complir els compromisos que va adquirir en el seu programa electoral, però a més, intentant arreglar aquestes retallades que va fer l'esquerra. Estem fent aquesta entrevista en valencià. El valencià és la llengua que utilitzem en Telesafor i és la seva llengua també habitual. No sé si li cansa que estigui en l'agenda política contínuament el tema del valencià. Em cansa la politització del valencià. Jo soc un valencià no parlant, jo crec que hem de fer millor parlar en valencià que parlar en castellà, i soc un convençut de la llei que està proposant el Partit Popular. Hi ha un dato objectiu, més enllà de l'opinió que tenim cadascú. En els 8 anys de Botànic, la imposició lingüística ha generat rechaç al valencià. I l'ús del valencià ha caigut entre un 4 i un 7%. L'ús, la parla, etc. Per tant, la llei no ha sigut bona. I això és evident. Jo en el meu municipi tinc 75 nacionalitats. I jo abans de la imposició lingüística, els meus col·les, quan estava allò de la línia en valencià o la línia en castellà, ja estaven tots en la línia valencià i no tenia problemes al meu municipi com a alcalde. En canvi, en la imposició ha començat la gent a recollir-me firmes en contra del valencià, una llengua que jo vull i que jo defenc, perquè crec que la imposició li ha generat cert rechaç al valencià. El que pretenem en aquesta llei és que la gent no perga l'ús del valencià a través de la promoció i no a través de la imposició. I per això hem establit mecanismes que van a permetre que estudiar valencià sigui molt més atractiu. Per exemple, quan acabes el curs, que acabi un xiquet, una xiqueta, acabi l'ESO o acabi el batxiller, doncs tindrà una qualificació automàtica, és a dir, tindrà o el B1, o l'A2, o el B2, inclús fins al C1 de valencià. Que això va fer que els joves estiguin preocupats en aprendre el valencià, perquè hi ha molts casos que hi ha xiquets i xiquetes que trauen matrícula d'honor en el batxiller i després han d'anar a examinar-se a una junta qualificadora del valencià per obtindre la qualificació i no la proven, i es frustren. Quan deixa qualificació és important per al dia de demà per dedicar-te a l'ensenyança o per opositar, anem a fer-ho atractiu. Però anem a fer-ho atractiu, insistís, des de la promoció. Es pot defensar alguna cosa sense imposar-lo. I jo crec que aquesta comunitat, que és tan integradora de tantíssimes nacionalitats, si no volen que es perguin els nostres costums, si no volen que es perguin les nostres tradicions, hi ha que fer un esforç per la promoció i no per la imposició. Ha fet menció vostè al seu poble un parell o tres de vegades, vaig a dir-ho per si de cas, perquè no se me perga cap espectador, vostè és alcalde de Finestrat i amb un percentatge de vot, el tenia notat per ací, del 74% o alguna cosa així va guanyar. Imagina que el seu poble ha adorat al màxim. No sé si és més fàcil ser secretari general d'un partit en el govern que en l'oposició. És més fàcil ser secretari general si ets municipalista. Si coneixes la política dels pobles, la política de peu, la política que fa un regidor, que fa un alcalde,
i sobretot perquè és el municipalisme és la política més propera que hi ha al ciutadà. Això es permetís tindre sempre els peus a la terra i intentar ser millor secretari general del partit. Estar a l'oposició també s'aprèn. Jo és cert que he tingut una majoria molt important al meu municipi, però és cert que vaig començar de l'oposició. I sobre l'oposició van construir un projecte també molt important del PP a la localitat de Finestrat. I Mazón, el president de la Generalitat, també va ser de ser municipalista. Era regidor a l'Ajuntament d'Alacant, ha sigut president de la Diputació d'Alacant i té un concepte del municipalisme i d'estar prop de la gent molt important. I puc contar una anècdota. Sé que l'última visita que va fer a Gandia va haver una associació de pares i mares que van anar a parlar en ell, que estaven protestant, exacte, per un problema que tenien al col·legi. Va parlar en ells, es va arrimar, els va dir en 10 dies ho solucionarem i 7 dies després s'havien pagat 660.000 euros que feien per a desbloquejar aquest problema del col·le i s'havia recuperat un tema que estava enquistat des de l'època del Botànic. Eixa és l'essència que vol Mazón en el Partit Popular. Moltíssima cercania a tota la gent i posar en valor a tots els alcaldes i a tots els regidors del partit. Per tant, si hem d'explicar en què va consistir la gestió de Juanfran Pérez al front de la secretaria general del PP, què hauríem de dir? El meu treball consisteix en que el Partit Popular sigui sent el principal partit de la Comunitat Valenciana i que tindre la capacitat de fer un projecte guanyador en tots els municipis de la comunitat. Som l'únic partit que ha presentat candidatures en els més de 500 municipis que formen la Comunitat Valenciana i en aquesta línia anem a treballar. Hem aconseguit molts municipis, però hi ha altres com el de Gandia o el d'Oliva, que no l'hem aconseguit i que anem a treballar molt, per almenys, per a ser alternativa de govern. En Oliva passa una cosa semblant a la de Gandia. No és semblant. En els últims municipals, per resultats almenys. Jo crec que en Oliva ens falta més estructura de partit que tenim a Gandia, si soc sincer parlant. Jo crec que, insistís, que si a Gandia hi ha una estructura important del Partit Popular. Però bé, també hi ha altres municipis, altres llocs que hem de treballar i esforçar-nos més. Jo cada volta que ve que un municipi li falta espenta per al meu partit, doncs m'ho proposa com un repte i intentar que aquesta il·lusió que han descobert els valencians i les valencianes en Mazón, o que han descobert en Vicent Bonpol la Diputació, o que han descobert en moltíssims alcaldes del Partit Popular, doncs que aquesta il·lusió sí que la tinguin pobles que ara no governen. Està com a secretari general del seu partit des del mes d'agost i no han passat excessivament massa mesos, no fa ni tan sols un any. Ara mateix, quins són els principals assumptes que té damunt de la taula? Mantindre este partit viu. És cert que quan un partit aconseguís que molts companys estiguin al front de govern i al front d'administracions, a vegades això li passa factura a un partit. Nosaltres la missió que estic tenint i que està anant molt bé, fem en torno a 50-60 actes al mes en municipis de la Comunitat Valenciana, intentar que este partit estigui viu, que sigui sent el motor de la política d'esta comunitat i insistir que sobretot estem ara treballant en aquesta idea. I actes com el d'este cap de setmana, en esta convenció social, és un bon moment de retrobar-se i d'intercanviar coses, no? Per supost que sí. Mantenim prou comunicació amb tots els nostres alcaldes, també estem al front de la Federació Municipal i Províncies, que fa una tasca fonamental per ajudar a tots els ajuntaments de tots els colors polítics, perquè també és la marca del Partit Popular ajudar a tots, i en aquesta línia anem a treballar. I sobretot el dissabte anem a tornar a demostrar, insistisc, que les polítiques no sols es fan de boca, es fan en els fets, i que este any de Carlos Mazón al front de la Generalitat ha sigut un any de moltíssima política social. Estem davant d'unes noves eleccions, eleccions europees, quines expectatives té? Jo crec que les eleccions europees tenen que ser unes eleccions on els espanyols li tenen que dir a Pedro Sánchez que ja ens hem cansat d'ell. Que jo crec que és la sensació que hi ha al carrer, que ja està bé de Pedro Sánchez, que ja està bé de sanchisme, i que la millor forma de dir-li això al president del govern perquè ho entenga d'una volta és que guanyi el Partit Popular i que la diferència del Partit Popular al Partit Socialista segueix ampliant-se. Jo sempre m'agrada que en les entrevistes intentem deixar alguna concreció d'alguna dada. Ens ha contat coses molt interessants i li estic molt agraït, però no sé si podien concretar alguna cosa més respecte d'aquest congrés pendent de futures eleccions municipals, per exemple, en Gandia. Estem parlant de que fins al 26... Nosaltres segurament a partir de l'any que ve començaran els congressos provincials i després vendrà el Congrés Regional. Una volta passant això al Congrés ja anirem atenent les qüestions locals. Aunque jo ja anticipo que no vaig a limitar-me en moltes places i que anirem atenent municipis
poquet a poquet. Jo no crec que en els congressos estos de sèrie que diuen que, nunca que en un mes, en un cap de setmana has de arreglar 40 o 50 pobles. No crec en aquesta política. Crec que en la política t'anar prenent decisions en la mesura que trobes solucions. I jo crec que a partir de passar aquestes europees, ja a propers d'aquest estiu, començarem a fer-hi alguns congressos locals en alguns municipis. Evidentment, quan estàs parlant d'una ciutat tan important com Gandia, que té tant d'habitant, solen ser les solucions tarden un poc més que en un poble més menut, que és molt fàcil, molt, molt fàcil, entre cometes, no? Jo soc d'un poble més menut també, però que és més assumible una renovació. Però jo crec que, sobretot, m'atreveria a dir que inclús en guany poden haver novetats en el Partit Popular de Gandia. O sigui, que ja s'estan fent gestions. Estem treballant. També és cert que no es fan projectes guanyadors sols en un dia o un mes antes de les eleccions. El projecte guanyador de Gandia comença ja i comença a insistir que la gestió del govern de la Generalitat, del govern de la Diputació, il·lusionant a la gent les polítiques que fas al Partit Popular. Juan Francisco Pérez, moltíssimes gràcies per atendre'ns i per concedir-nos aquesta entrevista a Telesafor. Moltes gràcies.